preocupa la directora, no hi passaria avui, i de fet m'han dit que presentin els vaques d'as, però ja vaig advertir que no pensava presentar. La setmana passada ja us el vam presentar i em sembla és com una mica redundant tornar a explicar qui és el Joan. Ens farà tot aquest recorregut històric o el que més li sembli que ens ha d'explicar d'aquestes anys de la congregació i segur que serà interessant. Gràcies a tots, recordeu que la setmana que venia un altre i que també hi ha altres actes que s'organitzen directament des de la mateixa congregació. Gràcies a tots de ser aquí. Bé, com que és l'hora, comencem, perquè si anem esperant que estiguem els que sou puntuals. Per tant, anem per feina, deixem agafar el mòbil, que allò controli que a les 11 no estiguem tots aquí encara, que a més es veu que avui hi ha partit del Barça, a les 9, repetiu. Bé. Fa uns quants dies em va telefonar un amic meu estimat, que em penso que està amagat per allà al fons, i em va dir, ui, no viu a Badalona, em va dir, he vist que els Dolors feu aquest any, amb els 300 anys, un munt d'activitats, ja m'he apuntat per venir el dia que parles tu. Dic, home, no vinguis aquest dia, ja m'has sentit molt de tota la vida. Vine una, no, vindré aquest dia, ja m'ho he apuntat, que de fet no em calia apuntar-m'ho perquè amb l'edat que és segur que me'n recordo. I jo no me n'havia adonat a l'edat que era. És el 23F, avui és el 23F. I em fa il·lusió de dir-vos-ho, no per res, no, perquè aquell 23F, el de debò, jo vaig ser director d'aquest museu, però 3 mesos, eh? Però van coincidir amb aquell 23F, jo estava, me'n vaig assabentar aquí, a baix, a la planta baixa, que me'n recordo amb el senyor Marfil, no? I va ser una epopeia, eh? No allà a Madrid, no, eh? Aquí al museu, no us penseu que ens ho vam passar especialment bé aquell dia, eh? I vam patir bastant. Ara la situació ha canviat molt, però llavors hi havia tota la història de la Venus, veníem de la situació que veníem. Un dia ho explicarem, però de moment encara no han passat prous anys. Sí que han passat prous anys de la fundació de la Congregació de la Mare Déu dels Dolors i, per tant, això sí, ja ho podem explicar tot. De fet, els que heu tingut la bona fe de llegir-vos el llibre que ha editat el museu, em sap greu per vosaltres perquè no us puc explicar res que no estigui en el llibret. Si us l'heu llegit, no us puc explicar res de nou perquè vaig intentar el que jo sabia d'abocar-ho tot en el llibre. Almenys que quedi escrit, que no es perdi, sobretot el que era memòria oral, no? Per tant, els detalls no hi són, esclar, explicar, posar llistes dels 3.000 congregants que hi han hagut en aquests 300 anys, no hi són, és a dir, haguéssim hagut de fer una enciclopèdia el dia que van ingressar els Dolors i el dia que es van morir, que tot això hi és, però esclar, arribar a aquest extret de detall no tenia sentit, però el bàsic sí que hi és. I llavors avui tornar a explicar el bàsic, si ja està en el llibret. Per tant, el que faria seria repassar no tota la història, sinó uns quants punts que ens serveixin per situar-nos en el que va ser, en el que ha estat la Congregació de la Mare Déu dels Dolors de Badalona i, més que en els fets, que això ja ho trobem en el llibret, en el per què. En el per què es fan les coses. Què hi ha a sota? Perquè aquí només cal veure la sala, ja es veu que aquí hi ha un badalonisme reconcentrat, indubtable, ja ho sabeu. Tot el que passa, sempre hi ha coses per sota, que no es noten però que hi són, no hi ves alerta. Perquè, i això per què? No sol ser per què, sí, és per alguna cosa. I amb la Congregació dels Dolors, durant aquests 300 anys, ha passat això. Intentem explicar una mica aquests per què és. I fugir una mica de la imatge externa, del tòpic, de la venerable i discreta Congregació de la Mare Déu dels Dolors.
El dia que es va fundar la Congregació dels Dolors, que va ser el 19 de març de 1723 al dematí, que aquell any de 1723 era un divendres i era el divendres de Dolors. No es va fundar aquell dia perquè fos Sant Josep, sinó perquè aquell any va coincidir Sant Josep amb el divendres de Dolors. El notari eclesiàstic de la vila, que era el rector de Santa Maria, va aixecar acta de la fundació. Fa un acte llarg. I ho explica, explica què s'ha fet. I ens diu, estant col·locada la imatge de la Mare Déu dels Dolors, la que ara tenim a baix a l'exposició, que era vella ja, perquè la congregació té 300 anys, però la imatge en té gairebé 400, d'aquí 5 anys farà 400 anys aquesta imatge. Era una imatge que ja tenia molts anys, i la gent se l'estimava, la venerava, estava a Santa Maria, a l'altar del Sant Crist, i el rector diu, està col·locada aquesta imatge amb molta veneració i devoció que per als habitants de Badalona s'experimentava. Aquí tenim una imatge que la gent li té molta devoció. Devoció barroca, l'any 1723, una devoció així miraculosa, Això és el fet objectiu. I com se consideràs ésser major la veneració i devoció, sí. I el rector va dir, si fem alguna cosa, d'aquesta devoció en traurem algun profit. Aprofitem aquest sentiment popular per veure si aquí utilitza la devoció que hi ha amb aquesta imatge per assolir un objectiu que té ell, per canalitzar aquest impuls popular cap a un objectiu que té ell. I com se consideràs ésser major la veneració i devoció si s'erigís i s'afundàs la congregació. Ell fa les gestions per fundar la congregació perquè considera que amb això hi haurà més devoció. Hi haurà un grup, una institució que dignificarà el culte, que es cuidarà de celebrar les festes de la Mare de Déu, que arreglarà millor l'altar i que aquesta devoció augmentarà. Però fer augmentar aquesta devoció amb ell tampoc no era el seu objectiu. Ell volia fer augmentar aquesta devoció amb un altre objectiu. I aquí ens ho explica. De què resultaria gran benefici a les ànimes? Bueno, potser és que aquest senyor tenia mentalitat de l'any 1700, però la devoció a la Mare de Déu dels Dolors, home, no li fa cap mal a les ànimes, suposo, però gran benefici a les ànimes, perquè augmentar aquesta devoció que ja existia donaria com a resultat un gran benefici a les ànimes. I també ens ho escriu a l'acte. Per la freqüentació dels sagraments i l'augment de dita parroquial. Què té a veure la devoció a la Mare de Déu dels Dolors amb la freqüentació dels sagraments i l'augment de la parròquia de Santa Maria? Doncs, silenci. Per aconseguir tot això que ell està intentant, de fet està fent una maniobra, si voleu una maniobra espiritual, però una maniobra, per aconseguir tot això, ell demana llicència perquè es fundi la congregació al pare provincial de l'Orde dels Servents de Maria. L'Orde dels Servents de Maria, ara hi anirem, té províncies per tot el món, tenia. Espanya era una província de l'Orde dels Servents de Maria i tenia un cap, que era el pare provincial. I aquest ho ha d'autoritzar. I per què ho ha d'autoritzar justament aquest frare que a Badalona no hi ha estat mai? Seguim. I també li demana permís al vicari general. El vicari general és el cap
de gestió, per dir-ho en paraules modernes, del bisbat. També demana permís al vicari general, home, això és més lògic perquè, esclar, Badalona està dintre del bisbat de Barcelona i crear una institució religiosa nova, doncs cal un permís del bisbat. I diu que tot això ho fa d'acord unànime amb el clero, és a dir, amb els capellans de la parròquia, amb els regidors, amb l'Ajuntament, i amb els obrers. Alerta, no us penseu que aquest home s'havia passat als cristians pel socialisme, no. Aquests obrers eren uns obrers que treballaven poc, no? Quan parlen d'obrers, no són obrers que treballin a les obres, no són treballadors, no són assalariats. Totes les esglésies parroquials tenien una junta de prohoms que es cuidaven de l'obra de l'església. Era com una secció de l'Ajuntament. Llavors vivien en una societat confessional i una secció de l'Ajuntament eren els regidors que es cuidaven de la cosa civil i una altra era, per dir-ho resumit, els obrers que es cuidaven de la cosa eclesiàstica. Per tant, els obrers de la parròquia, és a dir, la representació dels badalonins en la gestió de la parròquia, també hi han d'estar d'acord. Posen d'acord a tot aquest munt de gent perquè es pugui crear aquesta institució. S'estan més d'un any fent tràmits perquè, sobretot, el bisbat de Barcelona no té cap pressa per autoritzar-ho. Ara veurem el per què. El bisbat de Barcelona no hi té cap interès o no hi té un interès especial. I, finalment, el 17 de març del 1723, el vicari general del bisbat dona permís i el dia 19, de seguida, es funda la congregació i ja immediatament s'hi apunten 58 persones. Penseu que Badalona, estem al 1723, és una vila rural i pescadora, encara no molt, després va augmentar molt més la pesca al llarg del segle XVIII, bàsicament rural, amb molt pocs habitants, a dalt la vila és molt petit i la gent viu dispersos en masies per tot el terme. Doncs bé, en aquesta petita vila, la primera setmana s'apunten a la congregació dels Dolors més de 58 persones. Tenim la llista de 58, però ens informen que n'hi ha forces més. El que passa que de memòria ja el rector no es devien recordar de més noms i no en va apuntar més. Però la mateixa setmana, quan fan la junta, a la junta ja n'hi apareixen bastants que no estan en aquesta llista dels 58. Doncs si això ja són els mateixos de la junta que se n'ha deixat, vol dir que devien ser bastants més. I tot això per obtenir una major freqüentació dels sagraments i un gran benefici per a les ànimes. Per què? Anem-nos en aquest pare provincial, en aquest frare foraster que hem deixat penjat abans. Aquest frare era de l'Orde dels Servents de Maria. Què és aquest Orde dels Servents de Maria? L'Orde dels Servents de Maria és una institució antiga, és de principis del segle XIII, del 1230, per tant, ara té 800 anys, aquesta institució. Això és un grup de nois de Casa Bona, de Florència, que s'ajunten, són amics, s'ajunten considerant que la seva vida cristiana és de pa sucat amb oli, doncs decideixen implicar-se de debò. I llavors ho deixen tot i se'n van a servir els malalts dels hospitals de Florència. Són laics, són seglars, no són frares, ni ho van ser mai. N'hi ha que estan casats, n'hi ha que són solters, n'hi ha que són viudos. No n'hi ha cap que sigui capellà d'aquest set. I no són frares. Aquests set s'ajunten, se van a viure junts i de seguida es troben amb l'església oficial, amb l'església institucionalitzada, que els mira de cua d'ull. Qui són aquests?
perquè es fiquen allà on ningú els demana, a dintre de quina estructura jeràrquica estan implicats, qui els controla, qui els controla, no? I tenen problemes, naturalment, no falla mai això. Pensem, estem al 1230, que fa molt pocs anys ha sortit un altre italià com ells, loco com ells, allà a Assís, que ha decidit viure pobrement. I que al final, que anava pel seu compte i que tampoc mai va ser capellà, Sant Francesc, i que al final es troba que se li comencen a juntar gent i acaba fent esclatar un moviment de pobresa impressionant a tota aquella església feudal. Per tant, com que l'església feudal ja està escarmentada d'aquests moviments nous amb aquestes ànsies estrambòtiques, que res, que s'ha de complir l'Evangeli sense glosa, no? No en comentaris, no, l'Evangeli diu, s'han de fer això, això és molt perillós, l'Evangeli és un llibre altament perillós, no s'hauria de deixar llegir els nens, és una cosa revolucionària. L'Evangeli pot enfonsar les estructures socials si s'apliqués, és perillosíssim, no? Aquests l'apliquen i, per tant, Roma els controla. Però aquests eren comerciants florentins, és a dir, comerciants i florentins, gent experimentada en els negocis, en les gestions, en la diplomàcia, i aquests són capaços de trobar una bona solució. Molts altres, per coses similars, van prendre mal, van quedar una mica socarrimats. Aquests no, aquests se'n van sortir bé perquè van ser prou llestos, prou hàbils, però tenien prou formació per adonar-se, van buscar la solució. Es van buscar un assessor. I d'assessor es van buscar un inquisidor. I esclar, aquests, no, els controla la Santa Inquisició. La veieu, la jugada d'aquesta gent. Clar, l'Índia ja se'n va buscar un, també els hi va convenir, no van buscar, no van buscar un inquisidor espanyol, dius un guard, no, és mal, no. Van buscar a Sant Pere de Verona, que després va ser Sant Pere màrtir de Verona. Doncs aquest va ser el seu assessor en els primers anys. Així van tirar endavant, fins que al final van anar acollant-los des de Roma i no els hi va quedar més remei a la generació següent que convertir-se en frares i encaixar a dintre de les típiques estructures eclesiàstiques. Es van convertir en frares i van ser l'ordre dels frares servents de Maria. Però com que aquesta gent, el seu carisma, la seva vocació, era ser laics, immediatament vinculen a les seves comunitats grups de laics. I aquests grups de laics són les congregacions de la Mare de Déu dels Dolors. És a dir, tenen els frares, que són l'orde primer, les monges, que són l'orde segon, i els congregants dels Dolors, que són l'orde tercer. I quan el rector de Santa Maria de Badalona del 1700 diu crearem una congregació de la Mare dels Dolors, el que vol crear és una fraternitat d'aquests terciaris de l'orde dels servents de Maria. Per què? Doncs perquè aquesta gent no són la típica confraria devota o gremial que diu, bueno, com que Sant Joan Evangelista el van rostir amb una caldera, el van bullir amb una caldera i va sortir, no li va passar res, doncs és el patró dels tintorers. I els tintorers celebren la festa de Sant Joan Antepot en latina, no? Aquell dia fan una festa, però tots són tintorers, no? Això no. Els terciaris dels servents de Maria, els congregants dels Dolors, no són d'un ofici concret. Són gent amb esperit de pobresa, amb esperit, amb carisma d'aquells set fundadors que viuen a casa seva com a laics, però que es vinculen a
la renovació de l'Església. I el que pretén, el rector de Santa Maria és justament això, de què resultaria gran benefici a les ànimes per la freqüentació dels sagraments i l'augment de vida parroquial. Badalona, insistim, és una vila petita on no hi ha una intel·lectualitat, on no hi ha els grans poders econòmics del país, com a molt alguns hi venen a estiuejar el juliol i l'agost, des de Barcelona, però Badalona no és un lloc que controli el país. I per tant no hi ha una vinculació amb la renovació espiritual que pugui existir a alt nivell per tota Europa. Això aquí a Badalona no existeix. No hi ha contactes, això, amb l'Erasme de Rotterdam, per dir alguna cosa. No, aquí. A Barcelona sí que hi és això, però aquí no. A Barcelona les èlits barcelonines sí que tenen contactes, però aquí a Badalona això no existeix. Per tant, aquí encara es manté a la parròquia de Santa Maria, que és l'única institució religiosa que hi ha, una espiritualitat tradicional d'arrel medieval, no? Que dius, és que tinc mal de coll, resa-li tres pare nostres a Sant Blai, Maria, que t'anirà bé. I la Maria li resava els tres pare nostres a Sant Blai si tenia mal de coll, no? És que no puc enfilar l'agulla, Santa Llúcia, de concebre la vista, no? Bé, doncs, és una espiritualitat d'aquesta mena. I llavors el rector intenta revolucionar això i posar-se al dia, perquè tot això, a dintre del cristianisme del segle XVIII, és anacrònic. I Badalona viu encara aquesta espiritualitat anacrònica. I per això hi ha gran benefici a les ànimes, fundem la Congregació dels Dolors, perquè són un orde tercer, és a dir, són uns religiosos seglars. I aquesta és la intenció del rector quan funda la congregació. Què fan aquesta gent? El primer, quan s'ajunten aquesta gent? Aquesta gent, a les congregacions no hi ha classes socials. S'han de tractar tots de tu. Ara això, mira com aquell, però al segle XVIII, una peixatera badalonina que en el baró de Maldà, que era congregant dels Dolors, per cert, el tractés de tu. Bueno, és que la podia travessar amb l'espasa, eh? Ara, els congregants dels Dolors es tractaven tots de tu. Tenien una activitat permanent, no tenien tenien unes obligacions diàries, unes obligacions setmanals, unes obligacions mensuals. No era una confraria que celebrava un cop a l'any el dia de la festa. Tenien la vida pautada, marcada per la seva pertinença a la congregació. Participaven en els actes que organitzaven. No és que el rector els hi digués: i ara aquesta setmana cantarem tots el Virolai perquè serà la Mare de Montserrat. No, no, ells decidien el que feien, organitzaven el que feien. Aquest rector tampoc no era un rector qualsevol, va ser rector durant molts anys, durant la primera meitat del segle XVIII, era mossèn Jaume Dalmau, i aquest senyor, que per cert és el que va donar nom al carrer del Rector. Vosaltres recordeu el Rector Brias, carrer del Rector Brias. No, no, el Rector Brias no, pobret. Perquè molt abans que naixés el Rector Brias, aquell carrer ja era el carrer del Rector. Tota la vida ha sigut el carrer del Rector, des de l'any 1700. Aquest carrer que després, en honor del Rector Brias, li van posar carrer del Rector Brias, però que abans ja era el carrer del Rector, era el carrer del rector Jaume Dalmau, d'aquest que va fundar la congregació, no per res, no per cap homenatge, no? Aquest home havia estalviat i tenia uns calerons. I Badalona no passava de Martí Pujol, de la Riera de Canyet. Més enllà, el carrer de Barcelona era un camí que anava cap a Barcelona.
I aquest rector va comprar uns terrenys al costat d'aquell camí i va construir una sèrie de cases i les llogava. Va invertir els seus sentiments. I per això era el carrer del rector, perquè és que el carrer era seu, perquè les cases les havia fet, ell era seu, no és que li estigués dedicant, és que era l'amo del carrer, el carrer del rector. Era aquest rector. Aquests sentiments, quan es va morir, ara veureu el que va fer. Mana en el testament que en el seu enterrament hi vagin quatre frares de l'Orde dels Servents de Maria. Aquest tenia una afinitat amb aquest orde i per això vol crear la dona. I per això mana que al seu enterrament hi vagin quatre frares de l'Orde dels Servents de Maria. I deixa 26 lliures anuals, que són bastants calerons, que són els lloguers d'aquestes cases que havia fet, 26 lliures anuals perquè a la Quaresma de Badalona paguin amb un predicador de categoria per predicar la Quaresma de Badalona. I aquestes cases les deixa la parròquia perquè aquesta predicació quaresmal es pugui fer, diu el testament, fins a la fi del món. Era optimista, eh? Perquè ja fa molts anys que els predicadors de la Quaresma no cobren, encara gràcies que els deixen parlar, no? Doncs, sí, perquè tot això amb la desamortització, això va desaparèixer tot, eh? Això se'n va incautar l'estat. Ell deixa, té una vinculació amb aquest orde dels Servents de Maria i per això ell té aquesta dèria de fundar la congregació. Què fan aquests congregants? Uns cada dia tenen l'obligació de resar unes oracions dedicades als dolors de la Mare de Déu, tenen l'obligació de tractar bé el marit o la dona, els fills, els criats, els treballadors, etc. Tot això està regulat. Molt bé. Després tenen una junta, una activitat, no és una junta, una reunió religiosa setmanal. Però aquí a Badalona, des del primer moment, ja els dispensen d'aquesta reunió religiosa setmanal. Evidentment no hi ha electricitat, evidentment no hi ha carreteres, evidentment no hi ha, estem l'any 1723. I la gent viu dispersa a Pomar, a Llefià, a Sistrells, a Canyet, allà on vulgueu, o a l'altra banda, a la Vallençana, no? I tots aquests són els congregants. Per tant, venir a fer unes oracions vol dir caminar una hora de vinguda i una hora de tornada. I a més fer les oracions. Però cada vegada que fan aquests exercicis tenen una sessió al dematí i una altra sessió a la tarda. Vol dir venir, tornar, dinar a casa, tornar a venir i tornar a marxar. Això ja fa 4 hores de caminar, eh? Això només de desplaçament. Els que viuen més lluny, els que viuen per aquí propet, no, esclar. Però encara tenen un altre problema, que és que a la sessió matinal, que sempre és el diumenge, van tots a combregar amb tot un cerimonial. Això els que sou més grans us en recordareu del dejuni eucarístic, pecat mortal. Per tant, no podies ni menjar ni beure. Després van dir, això ens ho van dir en castellà, el agua no rompe el ayuno. Sí, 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 però això ja va ser la innovació, la transigència. Primer sí que rompia el ayuno. Des de les 12 de la nit abans no podies menjar ni beure res. Au, baixa peu fins a Badalona, tota la missa solemníssima, mareja, perquè no fallava, sempre es marejava algú, no us en recordeu d'això, I llavors em porta una mica de pa amb xocolata a la butxaca perquè allà a les escales de l'església menjar algú per aguantar i torna-te'n a peu cap a Canet. Per tant, en els congregants badalonins els diuen bé, això, com que aquí a Badalona hi ha la situació que ja només ho haureu de fer un cop al mes, Déu-n'hi-do. I tenen aquests 12 diumenges marcats a l'any. Al dematí fan tot aquesta. Què passava?
Ara, diguem-ne, és que ara la gent no va a missa, no van a congregar, no, no a missa no hi van, és evident, però a congregar, alerta, mai havia congregat tanta gent com ara, Recordeu-se'n, perquè la gent a missa no es congregava, només congregava el capellà. I alguna ànima elegida que després a la capella del Santíssim li donaven la comunió. Però a missa només congregava la capellà, perquè això era un premi pels perfectes. I t'havies de confessar, i, i alerta, i escrúpols. I, els congregants dels dolors tenen l'obligació d'anar a congregar un cop al mes, que vol dir que han de portar una vida de perfectes, que vol dir que s'han de confessar cada vegada que van a congregar, que vol dir que és tot una exigència. Per tant, quan està dient per augmentar la freqüentació dels sagraments, és a dir, el rector quan diu no farem una confraria perquè hi hagi més devoció a la Mare Déu dels Dolors, no, no, està implicant en els laics en una vida religiosa, en una vida espiritual, que aquí això no s'havia vist mai. I això implica una revolució de l'espiritualitat local, tant si vols com si no. A la tarda hi tornaven. L'exercici de la tarda era diferent. Esclar, a la tarda no hi havia missa perquè si no podies menjar ni beure res des de les 12 de la nit del dia abans, a la tarda ja t'havies mort, no? Per tant, no. La missa era el dematí, dureta, i llavors a la tarda es feien a la capella una sèrie de pregàries. Després, durant un quart d'hora, llegien uns textos espirituals. Imagineu-vos, A Badalona pràcticament no hi havia cap dona que sapigués llegir i escriure. I homes, els que en sabien. I, és clar, hi eren pescadors, treballadors de la terra, ja no. Situeu-vos, Estem parlant de fa 300 anys. Amb aquesta gent, que menjaven patates amb all i oli, cada dia, hi ha patates amb pop i all i oli, vés-los-hi a parlar de meditació espiritual. Aquesta gent me'ls estan girant, Me'ls estan traient d'un nivell i passant-los amb un altre. I a més, no han creat una congregació, n'han creat dues, la dels homes i la de les dones. I la de les dones no depèn de la dels homes. Es governa per ella mateixa i té una junta amb la priora, la discreta, la mestra de novícies i s'organitzen entre elles. Unes dones acostumades a callar manava l'hereu i elles a callar, bueno, es feien el que volien naturalment, però callaven, feien, però callaven, que ara resulta que es reuneixen, que fan acte del que decideixen, que recullen els seus diners, que quan els homes necessiten diners perquè s'ha d'arreglar la capella, han d'anar les dones, que moltes vegades són les seves pròpies dones, perquè el marit i la dona són, a demanar-los diners, que les dones decideixen que només no els hi donen fins aquí, perquè tot això està llargament documentat. És canviar la mentalitat de la gent popular de Badalona en aquells moments. Quan la venerable i discreta congregació que fa tan bonic amb la seva Mare de Déu, alerta, alerta aquí el muntatge que estaven fent. La tarda, quan es reuneixen, doncs, tota aquesta bona gent del poble menut de Badalona fan les seves pregàries, després els dirigeixen durant 15 minuts uns textos espirituals i després fan un quart d'hora d'oració mental. Molt bé. Per fer aquesta oració mental, a banda i banda de l'altar s'hi posen dos congregants amb les seves vestes, havien fet la seva por, no? Una amb la calavera, la teniu a baix a l'exposició, Una amb un cantó aguantava la calavera i l'altre cantó aguantava un sant crist i un ciri. Ja, i un quart d'hora podies anar meditant el que t'havien llegit, Després el rector feia un comentari, suposo que un comentari que a vegades era
dialogat amb la gent, una mica per reconduir, perquè les meditacions no se n'anessin, que se'ls havia aparegut no sé quin arcàngel, no? I després d'això resaven la corona dels dolors, una mena de rosari, encara demà, a 7:45 hi ha corona dels dolors, si voleu anar a Santa Maria, no? Rosari, 7 dolors, a cada dolor 7 avemaries. I després separaven els homes de les dones, això sí, naturalment, entre altres coses perquè es baixaven la roba fins a la cintura, els hi repartien unes cordes i resaven el Salm 50, el Miserere, i amb les cordes es deixuclinaven. Em penso que no es feien cap alerta, eh? Cadascú es deixuclinava amb ell mateix, eh? No deixuclinava amb el del davant, no, perquè si no algú s'hi hagués abonat, no, no, cadascú amb ell mateix. I em penso que era una cosa més simbòlica que real, eh? De mal se'n feien poc, era una forma de dir jo no sóc com hauria de ser. Representa que com que sóc congregant dels dolors sóc molt bo, però jo no sé el poc bo que sé, i per tant me n'arrepenteixo. Miserere mei, domine, miserere mei, pataplim, et secundum magnam misericordia amb tu, amb de la iniquitat és més, pataplam, i així ja anem fent tots els versets del salt. Bé, jo em sé el salt, però jo no he vist mai cap congregant que es coneixés, això ja fa molt temps que ho van deixar estar, penso. Molt bé. Algú potser ho flagela la senyora, però això ja és en l'intimitat domèstica. També celebraven la festa dels dolors amb gran solemnitat. Estem encara, 1723, a l'església romànica de Santa Maria, amb un retaule barroc magnífic que hi havien posat a l'absis, i a davant d'aquest retaule barroc hi muntaven un dosser, amb uns cortinatges solemnes, i al davant hi posaven la imatge de la Mare de Déu, la que tenim aquí baix, i 66. 60, Déu-n'hi-do, l'espectacle que devia representar. Feien venir un predicador de fora, feien venir músics, cantaven vespres, cantaven completes, ofici amb 5 capellans, això a Badalona era fantàstic, a Barcelona 5 capellans, això era corrent, però aquí a Badalona això era una festassa, no? Encens, predicador, tot el que vulgueu. El muntatge aquest es va fer fins al 1936, encara n'hi ha fotos, potser baix a l'exposició, si no el llibre, n'hi ha fotos del muntatge poc abans de la Guerra Civil. També feien el divendres sant al vespre, deixaven el misteri processional a dintre l'església i feien el sermó de la soledat, cantaven l'Estabat Mater, que des del 1918, que està documentat, per tant es contractaven músics, organistes, etc., es feia amb tota solemnitat, des del 1918 que es canta l'Estabat aquest que es canta el dijous sant a la processó darrere la Mare de Déu, no us el canto ara, però es feia tot un... Una altra cosa que li donava èxit a la congregació eren els enterraments. Els enterraments i els malalts. No hi havia seguretat social de cap mena. Ni hi havia l'ocaso, tampoc no existia l'ocaso, per tant no hi havia seguros d'enterrament, no hi havia seguretat social. La congregació dels dolors tenia la germandat dels malalts, que quan un congregant estava malalt i no podia treballar i depenia del... La gent anaven al dia, la majoria de la gent, la congregació li passava un tant diari per tots els dies que estaven malalts. I per això tenien nomenats uns infermers per barris que anaven a visitar el malalt, agafaven el certificat mèdic, perquè si no, no cobrava, i llavors li anaven a portar els diners i seguien el seu estat, sobretot gent gran, gent sola, gent que estava sense ningú, es cuidaven que no quedessin desprotegits. Això per un cantó. I per un altre cantó, els enterraments, antigament la gent eren molt més cerimoniosos que ara, no? Els enterraments dels congregants dels dolors muntaven unes parafernàlies fantàstiques, quasi bé valia la pena de morir-te perquè fessin un enterrament d'aquells, no? Els esperava la congregació allà al
carrer Barcelona, allà davant de Cal Finauè, esperaven l'enterrament, tenien un drap de morts, cobrien la caixa amb aquest drap de morts amb l'escut dels Dolors brodat a sobre, anaven amb baixes enceses, quatre congregants es carregaven el mort a coll, els capellans tenien tots uns ornaments fets valuosíssims, casulles, capes pluvials, etc. Havien costat una fortuna, que només servien pels congregants. Hi ha alguna resolució de la Junta que gent benestant de Badalona, que no era dels Dolors, es moren i la família demana per llogar aquells ornaments, per quedar bé amb els que venen de fora a l'enterro, i no els hi deixen mai, i que no es pensin que perquè són rics es podran enterrar com un congregant. Així només s'hi enterren els congregants, tant si són rics com pobres. Fan que les gràcies. És a dir, que és una institució que per nosaltres, clar, un funcionament que ara ens resulta molt anacrònic, però que en aquell moment és una institució trencadora de tota una sèrie de convencions i de rutines. I això ho hem de tenir present. I, en part, aquí rau el seu èxit. Ara, en aquesta estona que ens queda, 20 minutets, jo us explicaria dos o tres situacions anecdòtiques, perquè no podem anar repassant els 300 anys d'història, que ens il·lustrin una mica això que us he dit. Una és la de la cercadora. Cada any, el dia de l'Ascensió, cada dos anys, s'elegia la Junta. Es reunien tots els congregants, es feien votacions, es feia per votació, d'això de la democràcia encara no se'n parlava, però aquí es funcionava votant i el que tenia més vots aquest sortia elegit. Quan es havien fet les votacions de la Junta, hi havia una xicota amb una cistelleta plena de calerons que entregava a la nova Junta la cistelleta. I allà a l'altar major de Santa Maria comptaven els calerons. Deien, aquesta durant l'any ha recollit tant. Després tenien una bossa amb uns rodolins amb els noms de totes les noies i una mà innocent posava la mà a la bossa i treien un rodolí per sorteig, a veure quina sortia elegida. A les noies això més aviat els hi feia gràcia, era com una gràcia sortir elegida, perquè volia dir que podia sortir de casa durant tot l'any sense el control familiar. Quan hi havia un casament, anaven al casament a passar la cistelleta. Quan hi havia un bateig, anaven al bateig a passar la cistelleta. A la festa major anaven per les cases a recibir els convidats de cada casa a passar la cistelleta i la gent els donava una propineta per la congregació dels Dolors. N'hi deien la cercadora, perquè feia la cerca. La cercadora, doncs, elegia amb rodolins. La vella entregava la cistelleta, la cercadora que plegava, i un cop triada la nova, les dones de la Junta se n'anaven així oficialment amb la cistelleta a casa de la que havia sortit elegida a entregar-li la cistelleta. Ara entres tu durant aquest any. Però l'any 1799 es va fer com es havia fet cada any, i quan van arribar a casa de la noia es van trobar amb la mare de la noia. En manera alguna, diu el llibre, volgué la mare de la minyona que acceptàs dit encàrrec al·legant pretextos infundats. La mare va dir que la seva filla no anava a indicar per les cases. Davant d'això, doncs què farem? Bueno, buscarem una altra cercadora. Ah, no. Es van reunir les dues juntes, la dels homes i la de les dones, per decidir què feien davant d'aquest cas. I li van enviar, diuen, un ofici amb tota formalitat, firmat pel corrector, és a dir, pel capellà de la congregació, que sempre era el rector de la parròquia, firmat pel corrector i el secretari, dient que ha d'acceptar la cistelleta i cuidar de la cerca com era costum. I li porten l'ofici oficial escrit a casa seva. I la mare va contestar, ens diuen, acèrrima en son propòsit, valença de raons molt frívoles i inconexes
per denegar-se absolutament el servei que la justícia devia fer per la sort li havia recaigut. També aquesta senyora era valenta, eh? Molt bé. Es reuneixen les dues juntes i decideixen se promulgàs l'exclusió de Dita Minyona del cos de la congregació. L'expulsen. L'expulsen. Estem al segle XVIII, 1799, a la Badalona d'aquell temps que tothom es coneixia, que no hi havia tele ni futbol i, per tant, totes aquestes xafarderies duraven 25 anys de comentaris. Estem en aquesta Badalona, eh? L'expulsen de l'Orde Sagalar. I el diumenge a missa el rector, des de la trona, amb clara i intel·ligible veu, en presència de tot el concurs de la Iglesia, el reverent corrector digué XXX queda borrada dels llibres de la congregació. I van posar tantes X que no sabem com se deia. Va quedar borrada per sempre més. No és gaire caritatiu, la veritat. Per què fan això? Doncs perquè són un orde mendicant. I els congregants, rics o pobres, han de tenir esperit de pobresa. I quan et toca demanar diners, no us espanteu, jo sóc congregant però no us demanaré res, no sóc diner, no, avui no em toca a mi. Quan toca demanar diners encara que faci vergonya. I aquesta noia no va voler i la van expulsar, i és per això. Potser encara us recordeu quan posaven la taula petitòria amb la imatge petita de la Mare de Dolors a la porta de Santa Maria i demanaven, o quan passaven les vecines dels Dolors, o tantes coses que es cobraven, no? Els casaments, les misses de parteres, les parteres, com que de Dolors en tenien, ara això amb les epidurals i això, les parteres se'n recordaven de la Mare de Dolors Dolors, ja ho crec que se'n recordaven. Ai, Mare de Déu, si me'n surto d'això, faré dir una missa a la capella. I era una font d'ingressos de la congregació, les misses de parteres, tant de missa de parteres, missa de partera, és això exactament. A més, aquelles coses, no? Quan havien anat de part quedaven impures, no sé per què, però quedaven impures i llavors havien de fer la quarantena i al cap de 40 dies anaven a l'església i el rector les beneïa i ja quedaven purificades, es veu, i llavors deien la missa de partera. Bé. Una altra activitat prou curiosa de la congregació és l'activitat clandestina del 1936 al 39. Ara això també ens queda molt lluny. Però, esclar, l'any 36, aquí la gent d'església es van acoquinar. Ens van acoquinar, esclar que es van acoquinar, no m'estranya, perquè van prendre mal, perquè hi va haver una escabetxina de frares, capellans, alguna monja i bastants laics, que, esclar, no n'hi havia per menys, i ningú va ser capaç de resistir-s'hi perquè la situació política no ho permetia, doncs, perquè davant de l'aixecament militar el govern ha de tirar mà de qui pot, i qui pot, doncs hi ha grups que aprofiten la situació per fer-se amos del control, i diuen aprofitem o ara o mai, ara podem fer la revolució, i intenten fer la revolució, i com que aquests, doncs, te n'has de refiar, perquè si no et vindran els altres que s'han sublevat, doncs aquests controlen l'església. El cas és que l'església pren mal de debò. I en aquesta situació, certament dramàtica i molt perillosa, aquí es munten una sèrie de comunitats, aquí i en molts llocs de Catalunya es munten una sèrie de comunitats cristianes clandestines. Primer, molt d'amagat. Primer l'únic que fan és estar-se amagats a sota el llit. Al cap d'una temporada, quan comencen a treure el cap, comencen a passar el rosari. Al cap d'una temporada, un capellà d'amagat que diu missa d'amagat amb gabardina, i amb un got, no amb un cap, saps? Mica en mica davant, i també mica en mica, sobretot a partir del maig del 37,
la situació de persecució es relaxa una mica i es pot actuar més. Bé, aquí a Badalona, la Congregació dels Dolors munta un tinglado. Durant els 3 anys de la guerra, munten un tinglado, munten una parròquia clandestina a Can Barriga, fins al punt que s'hi van fer batejos, s'hi van fer casaments, s'hi van fer enterraments de cos present. Vull dir, no sé com es van atrevir. Es van endur la imatge de la Mare de Déu, que està serrada per aquí, no sé si el dia de la conferència, la setmana que ve o l'altre us ho explicaran, està serrada per aquí per treure-la del casc urbà d'amagat, i la munten a la capella. I com es van atrevir aquesta gent a fer això? Amb un parell de capellans i un monjo de Montserrat, que era de Badaloní, el pare Rosés, i doncs es van atrevir perquè són una institució religiosa que funciona independentment de la jerarquia. Jo un cop parlava amb un frare servita i comentava, és curiós que aquí a Catalunya les congregacions dels dolors han resistit sense frares de l'ordre. Els frares de l'ordre dels Servents de Maria van desaparèixer d'aquí amb la desamortització el 1835 i no han tornat mai més. No tenen cap comunitat a Catalunya. I en canvi, justament a Catalunya, les congregacions han de seglars han resistit durant molts anys. És curiós. I aquest frare, que ell em deia, no, és evident, justament han resistit perquè no hi ha frares. Clar, perquè ells s'han autoorganitzat. Perquè són seglars que són una comunitat de base, d'època barroca, però són un cristianisme de base. És per això que munten l'església clandestina. Fan la capella. La capella dels Dolors, enganxada a la parròquia de Santa Maria, va ser tot un procés llarguíssim, complicat. Per què fan aquesta capella que els hi va costar uns esforços inhumans? Diners, mal de caps, complicacions, les dones, les congregantes traginant cabassos de sorra i totxos, fent de manobres, que és una cosa no gaire lluïda, la veritat. És que aquestes senyores dels Dolors es posaven la mantellina i anaven a lluir el tipus. Home, segurament, algunes segurament, però també n'hi havia d'altres que agafaven els maons, estan documentadíssims, No sé quina que va traginar 500 maons, però jo no podria pas traginar 500 maons. Per què fan aquesta capella? Comencen a funcionar amb l'església romànica entre el 1759 i el 1778, tiren a terra l'església romànica i fan l'església actual. De l'any 59 al 78 s'hi van estar 20 anys a Badalona sense església, perquè tirant la terra de seguida hi van córrer, però després a fer-la no hi havia manera. Havien de fer les misses en joc de la pilota, el trinquet, perquè no hi havia església. Per tant, si no hi havia església, menys hi havia capella dels Dolors, no? I el 1791, que ja està feta l'església de Santa Maria, llavors intenten fer la capella dels Dolors, però la parròquia de Santa Maria es nega a donar-los terreny. I els hi fa comprar, que diuen, vosaltres sou un hort de seglar, vosaltres no sou la parròquia. Per tant, si voleu fer una capella, heu de comprar el terreny a la parròquia. I la congregació compra el terreny, el paga. Sí? La capella dels Dolors no ho és de Santa Maria. Si entra des de Santa Maria, però és de la congregació dels Dolors. I la paret aquella tan cruixuda que hi ha al mig és una paret mitgera. Com a tantes cases de Badalona. Bé, compren aquest terreny, decideixen fer la capella, fan plànols, comencen a captar, com sempre, anar captant, i quan tenen prou diners els hi arriba una ocasió excepcional. Quan van tirar a terra l'església romànica,
va sobrar un tros de terreny que va quedar allà el que ara és el Carreró Barberà, anant de cara a Santa Maria, aquell carreronet que queda allà tocant a la Torre Vella a la dreta. Doncs, molt bé, van anar a demanar a l'Ajuntament que els hi donés un tros d'aquell carrer. I l'Ajuntament els hi va donar. La parròquia els hi va prendre el seu tros, però l'Ajuntament el va donar. Quines coses, eh? Voleu que us ho expliqui la cosa? Van aprofitar un moment que tot l'Ajuntament, inclòs l'alcalde, eren congregants dels dolors. Això no ho explicarem a ningú, que no surti aquí. Bé, els hi donen aquell tros de carrer, però això és tan estret, això, el misteri quasi n'hi ha, quan hi passa va fent clinc-clinc, perquè els fanals toquen, eh? Just que hi passi, no? I fan la capella, en la capella del segle XVIII. Què hi fan en aquesta capella? Fan els plànols i acorden fer captes per construir una expressa nova capella per la celebració dels divinos oficis juntes i de més que incumbeix els efectes de la venerable congregació. Perquè tenen un funcionament diferenciat de l'administració normal dels sagraments de la parròquia, perquè han de fer tots aquests exercicis, perquè han de fer tota aquesta activitat, les seves reunions de juntes, i necessiten un edifici especial. Tenim previst no sé quin dia, a baix us hi podeu apuntar, una visita a les dependències dels Dolors, que són de Badalona, està. Però si aneu a veure les de Mataró, que són de Mataró, que n'hi havia molt més, perquè Mataró és una ciutat rica, veureu que és molt més bonic. Però l'estructura és exactament la mateixa. Feien uns edificis adaptats a les seves necessitats i ells per això es fan aquest edifici, perquè és el que necessitaven. El van beneir el 9 de març del 1823, és a dir, ara estem celebrant els 300 anys de la congregació, però la setmana que ve podríem celebrar els 200 de la capella, casualment. El 9 de març del 1823 la van beneir amb una cerimònia solemníssima que hi havia el rector, que era mossèn en aquell moment, mossèn Valentí Muntades, el vicari, que era mossèn Josep Prat, l'altre vicari, que era mossèn Vicenç Carrera, que aquest va treballar-hi molt per construir la capella, un altre que capellava de l'Uní, que era de Can Tàpies, que era mossèn Ramon Salabert, mossèn Francisco Campmany, el pare Miquel, que era un jerònim de la Murtra, i el pare Sebastià Morató, que era un cartoixà de Montalegre, que aquests dos hi eren, perquè estem al 1823, el trienni liberal havien expulsat els frares dels convents i aquests, com que no tenien on anar a raure, havien vingut a parar a Badalona. I encara hi havia un beneficiat, el mossèn Tregarona, un beneficiat de Santa Maria del Mar de Barcelona, que aquell dia estava aquí. Mereixen la capella 8 capellans, una gran celebració, i no hi ha cap frare de l'Orde dels Servents de Maria. Per què? Perquè com que els ordres religiosos el 1823 estan suprimits, sí que hi ha els frares més o menys discretament repartits, però l'últim que volen els congregants és recordar que ells són de l'Orde dels Servents de Maria, perquè l'Estat els béns dels ordres religiosos se'ls està incautant. I diuen, ara que hem aconseguit acabar la capella després de 100 anys, ara només falta que l'Estat se'ns incauti perquè no som de la parròquia, som de l'Orde dels Servents de Maria, i per tant dissimulen. I per acabar, sí, no, ja quasi són les 8, però arribarem bé al partit i al sopar, eh? Bueno, bé, el partit és igual, però comprem que el necessitem. Bé, i per acabar, acabarem amb les processons, perquè dieu, bueno, ara aquest aquí s'ha estat una hora xerrant de la Congregació dels Dolors, però la Congregació dels Dolors el que fan no són processons. I per què no n'ha parlat ara aquest de processons? Ho he fet expressament per provocar-vos. Perquè la Congregació dels Dolors no en fa de processons, les fa de més a més. Les fa de més a més.
no és la seva feina, ni està fundada, ni creada, ni organitzada per fer processons. Les processons són una eina, i res més que una eina. Però no són la finalitat. No, mira que maco, i farem processons, i fem una institució per fer una processó molt maca. No, la processó tampoc no ho expliqueu. No sé si no us explico massa secrets avui. Tampoc no ho expliqueu. La processó és una trampa. La processó és una trampa. Si vosaltres encarregueu al paleta que us faci una obra, estic ben segur que us fixeu que us ho faci bé. Però, en canvi, no mireu quines eines ha portat per fer-la. Però això és un problema d'ell, no? Vosaltres el que voleu veure és el resultat. Doncs bé, pels congregants dels Dolors, la processó és una eina. Perquè si no, no tenen cap mena de visibilitat. I si no tenen visibilitat, s'extingeixen. La imatge pública, la pancarta... Heu vist aquí fora el museu que han posat aquesta pancarta tan gran amb la Mare Déu dels Dolors? Ah, em diuen, oi Joan, vaig veure el museu que hi ha amb la mà. Doncs la processó és això, és la propaganda externa. I per tant cal que llueixi. Que llueixi, però no cal encaparrar-s'hi massa. El 1723 escriuen, hi ha tot un document, forma i mòdul que deuen observar els congregants en la professó. Molt bé. L'exercici previ, abans de sortir, han de meditar, s'han de preparar, s'han de compungir dels seus pecats, s'han de reunir evitant tot tumulto i conversacions. Els llums s'han d'encendre, els llums, les flors, cuidado, ja hi has tirat aigua. No. Evitant tot tumulto i conversacions. Diu, és la processó del Dijous Sant. No, els Dolors no hi han anat mai a la processó del Dijous Sant. Fan una altra processó al darrere. Això ningú no se n'adona, però és així. Fixeu-vos. Cada any, des del 1723, cada any la comèdia, perquè és una comèdia, és la mateixa. La parròquia, un dia que hi hagi reunió de la congregació, envia una, i jo amb aquestes paraules, una ambaixada. Una ambaixada de la parròquia a la reunió dels congregants. Aquest ambaixador el deixen tancat a fora de la reunió, la porta tancada, i els congregants estan reunits a dintre, i llavors el secretari comunica que hi ha l'ambaixador de la parròquia a fora. Acorden deixar-lo entrar, obren la porta i li donen son asiento degut. Segui, si us plau. És el Pepito, que hem vingut junts a la reunió, però allà es fa la comèdia. Una vegada que ets assegut, demana si la congregació voldrà anar darrere la processó del Dijous Sant acompanyant a Maria Santíssima dels Dolors que fa cap de professor. I els hi diu, la qual funció seria molt de l'agrado de l'Altíssim. No ho sé, llavors aquesta funció deu ser molt de l'agrado de l'Altíssim, però bé, ho deien així, no? Molt de l'agrado de l'Altíssim i d'únic exemplar per el poble. Això sí, és a dir, han de donar exemple. Perquè aquesta processó del Dijous Sant de Badalona, que ja existia abans dels Dolors, i que era curta i bastant desgavellada, i que no hi havia vestes, i que tot això és a partir del 1723 que la congregació dels Dolors ho va transformant. I han de ser d'exemplar per al poble. Una vegada aquest els hi ha demanat això, aquest ambaixador de la parròquia, el fan sortir fora altra vegada i els de la Junta dels Dolors decideixen si li diuen que sí o que no. Sempre li diuen que sí. Però fan. El tornen a fer entrar i li diuen que per aquest any, per aquest any, condescendeixen en anar la venerable congregació a la professó. Sempre que la parròquia hi posi dos homes
per arreglar els misteris i de més professor ultra la congregació. És a dir, la parròquia, la seva part de professor, ha de tenir dos arregladors que la facin anar bé, que allò no sigui un desgavell, si no, no hi volen anar, els dels dolors. Eh? I van sense que serveixi d'exemplar, és a dir, sense que sigui un precedent per als anys futurs. I això ho van repetir cada any, tu trobes cada any, no falla mai, cada any la mateixa comèdia. Només us he de dir, segurament el coneixeu, és igual, l'Agustí Subirats, un dels que es cuida de la processó del Dijous Sant, ara tota aquesta comèdia ja no la fem, eh? Només faltaria, però m'ha telefonat de matí al mòbil: Joan, aquest any la congregació dels Dolors vindrà a la processó del Dijous Sant. És això, és exactament això. Sí, sí, només faltaria. Però se segueix demanant cada any i se segueix dient que sí. Però no sempre. L'any 1780, el mes de maig, un diumenge de maig, després de la missa, la parròquia, van cridar els administradors dels altars, el de l'altar Sant Sebastià, el de l'altar Sant Anastasi, el de l'altar Roser, que vingui un de cada altar. I allà n'hi havia un parell dels Dolors, doncs dels Dolors que vinguin. Els van reunir a tots i l'alcalde els hi va dir que la confraria de la Mare de Déu del Roser era la més antiga de la parròquia i que per tant havia de tenir la precedència. I que a partir de llavors la precedència de totes les institucions parroquials es havia de garantir que la tingués sempre la confraria de la Mare de Déu del Roser. Era veritat, era la més antiga de la parròquia, ara ja està extingida, però va ser durant moltíssims segles la més antiga de la parròquia. Però era la confraria més antiga de la parròquia. Els Dolors no era una confraria, era un ordre tercer, era una congregació, per tant estava en un altre nivell. Els dels Dolors van protestar i van dir que ni pensar. Però els altres es van imposar, l'alcalde va dir els del Roser van primer, i aquí es va acabar la història. Els dels Dolors van convocar la Junta dels Dolors a veure què feia. I la Junta dels Dolors, que era una Junta dels Dolors badalonina, ja ho veureu ara, típica badalonina, va preveure diverses possibilitats. La primera i més natural, anar a bufetades. Així mateix. És a dir, sí, home, que s'atreveixin. Anar a bufetades quan? Hi havia dues activitats en les quals això implicava alguna cosa, que eren les processons. A totes les processons, a la del Corpus, a la de Sant Pere, a la de totes, perquè se'n feien moltes antigament, es feia la processó, al final hi anava el sant, darrere del sant els capellans, i darrere dels capellans hi anaven dos congregants dels Dolors, i darrere dels dos dels Dolors un de cada confraria. Ara no. Ara els del Roser havien d'anar primer que els dels Dolors. Per tant, això volia dir que cada vegada que sortia una processó, els dels Dolors s'havien de pagar amb els del Roser per veure qui anava al davant. I l'altra situació, que era més greu, era que les safates que es passaven a missa, primer passava la safata de la parròquia, després la dels Dolors, després la del Roser. L'última safata ja replegava molt poc, la gent ja estava, tota la missa era un dels entreteniments de la missa, que la deien en llatí, no en tenien res, anar tirant sentiments a la safata, esclar, l'última no replegaven res. Per tant, els dels Dolors quan diuen nosaltres darrere del Roser no, perquè recollirem menys. Per tant, quan surtin a passar la safata els del Roser, què fem? Ens paguem a l'Iglésia amb els del Roser. Però és una de les propostes que es posen sobre la taula. I diuen, més considerant amb tota maduresa que d'oposar-se amb violència en la mateixa ocasió de la captar i així les processons. Oposar-se amb violència, ho deixem ben clar.
se seguiria la major irreverència al Senyor en son sant temple, naturalment, eh? E irrisió i escàndol del poble, la gent s'ho haguessin passat molt bé, que s'haguessin parat, no ho esperava, van decidir seguir i col·locar-se amb tota humilitat després de l'última captiri. És a dir, no els després del Roser, que és el que els demanaven. No, no, mirem els últims de tot. I no assistien a les processons. Van deixar d'anar a les processons. Eren més dolents que la pesta. Perquè ho tenien tot calculat. Eh? Anar amb tota humilitat, si treu-t'ho, després de l'última que tinc, treu-t'ho més dolents que la pesta. Eren més dolents, em penso, que els que som de la Junta ara, ja ho veus dir. Bé, això, tot això va anar així durant un any fins que va arribar la Quaresma de l'any següent, la Quaresma del 1781. I escriuen amb molta satisfacció i bona lletra, escriuen. Divulgat que fou lo determini de no assistir al cos de la congregació amb la imatge de Nostra Senyora dels Dolors, a la professó que tots els anys se fan el dia del Dijous Sant, a menys de restituir els drets usurpats, se remogueren els ànims. No, no, si no venim a les professons no venim a cap. I el Dijous Sant tampoc venim, i la Mare de Déu el Dijous Sant no surt. Es carregaven la professó el Dijous Sant. Si no hi va la Mare de Déu, ja no és la processó del Dijous Sant, això. Veieu la maldat on estàvem. Vam pensar, ja arribarà el moment. Se remogueren els ànims. El divendres de Dolors, el divendres abans de Divendres Sant, quan van acabar de celebrar la festa dels Dolors, es van reunir a la rectoria el rector, la Junta dels Dolors, uns quants congregants, els obrers de la parròquia, és a dir, aquests personatges que regien la parròquia, i uns quants particulars, i hi hagué un debat. Podeu comptar que es van dir de tot menys macos. I no es van posar d'acord i van reunir una junta general per l'endemà, que hi van ser els mateixos i, a més, el batlle, tots els regidors, tots els administradors de totes les capelles i dos ancians. És a dir, van reunir tot l'Ajuntament, tota la parròquia, tot el... Van muntar un merder, com una catedral. Llavors el batlle va requerir en els dos ancians i els hi va fer jurar que dirien la veritat. I aquells ancians van dir que ells, des de que havien nascut, recordaven que sempre la congregació dels Dolors havia anat davant de tots els altres, que era la veritat, perquè jo us estic parlant del 1781 i la congregació havia començat el 1723 i des del moment que va començar això havia funcionat així. Van fer un acte, la van fer firmar el bisbe de Barcelona i diu que així la congregació tornà a la possessió perpètua dels seus drets. Què us volia dir amb això? Que la processó els hi era igual. Que la processó la utilitzaven. La utilitzaven com a imatge pública o la utilitzaven per fer pressió, però no dir per fer xantatge, quan els hi convenia. Que ells el que no haguessin renunciat és, i podien expulsar amb una noia, a no voler demanar caritat, a no voler participar dels sagraments cada vegada que tocava. O sigui, a lo essencial no hi renunciaven. La processó era... És a dir, allò, la imatge externa que tenim tots no és la de debò, és la imatge externa, com deia. Bé, deixem-ho aquí, que jo ja m'he allargat prou. Esclar, tots els que heu llegit el llibre diuen no ens ha dit massa res de nou. Doncs ho sento, no us he llegit, no us he dit mai,
massa res de nou, però feia falta perquè com que el museu, motiu d'aquests 300 anys, ha muntat l'exposició que tenim a baix i ha organitzat aquest cicle de tres xerrades, era necessari avui situar en context que era la Congregació dels Dolors per entendre la de la setmana que ve, que la fa l'Àngela Cedo, que la fa, segur que la farà molt bé, de sociologia, de la imbricació, la interdependència mútua entre la Congregació dels Dolors i la societat badalonina, que avui ens pot semblar que la incidència que té la Congregació dels Dolors en la ciutat és insignificant, però al llarg de la història l'ha marcada, perquè hi ha hagut èpoques que un 10% dels badalonins eren congregants dels Dolors, i això marca. Això ho farà l'Àngela Cedo dijous que ve, i l'altra setmana doncs haureu de fer un acte de fe. Venen la Mireia Mestre, que és la cap de restauració de béns mobles de la Generalitat, i el Pere de Llobet, que és un tècnic de l'Ormenat del Museu d'Art de Catalunya, que van restaurar el maniquí de la Mare de Déu, que és molt interessant. És un maniquí del segle XVII, articulat, molt curiós. Evidentment, haureu de fer un acte de fe perquè és creure el que no es pot veure, perquè això no ho ha pogut veure mai ningú, només de les tres dones que la vesteixen, i s'ha acabat. I per tant, vosaltres ni l'heu vista ni la veureu. Us haureu de creure el que us expliquen, però segur que serà veritat i que us interessarà. Doncs això d'avui era una mica per contextualitzar aquestes dues que vindran i una mica perquè, doncs ara, quan veieu això, la processó amb els congregants que hi van o les activitats o tal, pugueu entendre una mica més el que és aquesta venerable i discreta institució. Moltes gràcies i que guanyi l'equip que preferiu.